Bienvenidos a Frankfurt el Surtidor. Aquí encontrarás los mejores bocatas y hamburguesas de la ciudad, porque aquí hay rock and roll. Nova línia gourmet al Mechado o al New York, els entrepans amb pa de brioche. I si quieres flipar, patates paparruqui, que són les mies. Amb pulled pork, ceba cruixent, gouda i cheddar. Dentro del local, en la terrassa, i si no te apetece ni moverte, te lo llevamos a casa. Feu la vostra comanda a la web o a l'app. Aquí hay rock and roll. El Surtidor us ofereix els esports. Què tal, com anem? Benvinguts al Blau Esports, divendres prèvia del cap de setmana, divendres de nervis. Jordi Martí Tor, què tal, com anem? Molt bé. Tu no estàs nerviós? Jo molt, suposo que parles pel Pati Vilanova, que pot consolidar la seva posició de play-off d'ascens. Parlo per això, evidentment. Parles per això, no? No. Evidentment, entre moltes altres coses. Entre moltes altres... Sí, és un cap de setmana molt important pels equips de la comarca, perquè... Tu parles del futbol, jo parlo de l'hoquei, però estem en aquell temps on per fi arriba el moment de jugar-se les coses per bé i per mal. Ara ja, quan fem el plàning de cap de setmana, ja triem. Aquests si juguen alguna cosa, no, doncs segurament no us podrem anar a visitar, encara que siguin categories potser una miqueta més baixes, però si hi ha ascensos, permanències en joc, doncs prioritzem això, que és el que voleu saber. I evidentment, arrencaré amb futbol, estem nerviosos perquè el diumenge podria ser un gran dia. Això sí... Ha de dependre del que passi demà en un partidàs, parlo de futbol, de primera catalana, al qual hi posem horari ja. És aquest Atlètic Sant Just que rep el Sant Feliuenc. Hora i dia, demà a 6:45 de la tarda. Ja us ho hem explicat per activa i per passiva. Si guanya l'Atlètic Sant Just, que és el segon classificat de la Lliga, el Club de Futbol Vilanova, a la seva, a intentar guanyar l'endemà i a poder intentar campionar, que és el verb que està tan de moda ara, el proper cap de setmana, on també jugaria a casa davant del Tortosa Ebre. Ara, que l'Atlètic Sant Just no guanya, que el Sant Feliuenc és capaç de pescar al camp de l'Atlètic Sant Just un empat, una derrota, doncs evidentment aquí s'obre de bat a bat la porta a la història perquè el Club de Futbol Vilanova l'endemà a les 5 de la tarda en el partit que l'enfronta al Sarrià, ho esteu veient sobreimpressionat, podria ser campió millorant el que faci l'Atlètic Sant Just. És a dir, si l'Atlètic Sant Just empata contra el Sant Feliuenc, el Vilanova guanyant el Sarrià seria campió d'aquest grup tercer de primera catalana i per tant aconseguiria l'ascens a Lliga Elit. Que l'Atlètic Sant que Sant Just perd, que el Sant Feliu en guanya, doncs al Vilanova li valdria evidentment la victòria, però també l'empat. I per tant, aquesta imatge, la sortida al camp dels jugadors del Club de Futbol Vilanova contra el Sarrià, aquestes són imatges ficció, perquè pertanyen a la temporada passada, podrien ser històriques perquè els vilanovins, repeteixo, estarien davant de 90 minuts que el podrien dur aquest anhelat ascens a Lliga Elit. A la rúbrica, una temporada sensacional que es va complicar ara fa 3 setmanetes, quan l'equip va encadenar 2 derrotes, la pitjor ratxa del curs, imagina't, es diu aviat, 2 derrotes és la pitjor ratxa de tota la temporada, però a la qual s'ha aixecat de les mil meravelles, golejant el Prat B a casa i després aprofitant una jornada rodona, la passada, on no només el Vilanova va fer un partidàs i va guanyar precisament el camp del Sant Feliuenc, a les Grasses, per 1-2, sinó que a més es va aprofitar d'aquesta derrota del segon classificat, de l'Atlètic Sant Just, també precisament el futbol té aquestes coses i aquestes casualitats i causalitats contra el Prat B. Per tant, diumenge a les 5 de la tarda és un partit important, això és segur, et pot deixar o virtualment ascendit o fins i tot matemàticament. Fins i tot matemàticament, veurem què passa. Òbviament, mirant de reull què faci el dia abans l'Atlètic Sant Just, però també, òbviament, sabent que tu sí o sí hauràs de rascar alguna cosa davant del Sarrià, un equip que està a la zona baixa, està patint durant tota la temporada als últims llocs de la classificació. Avui ja està descendit matemàticament. Exacte, però que ara mateix ve de treure la seva millor ratxa en tota la temporada,
que són dues victòries. Sí. Mai havia sumat 6 punts seguits a l'equip del Sarrià. És així, és un equip que té molt talent jove, que està fent gols últimament. Pau Celma havia estat millor Merino en el primer tram de temporada. L'any passat, algunes de les peces més interessants van acabar marxant d'aquest conjunt del Sarrià, però és el que dius. És, per exemple, un dels culpables que el Sant Feliuenc s'hagi ficat en els problemes en què s'ha ficat, perquè fa 15 dies va ser capaç de guanyar a casa 3-1 al Sanfe, a més en un partit on el Sant Feliuenc es va quedar en 9 i, per tant, on arrossega i encara sancions d'aquell partit. I la setmana passada, contra un equip com és el Tortosa Ebre, que sobre el paper ja no s'hi juga res, perquè ha fet una temporada fantàstica, però està molt amunt, però no prou amunt, com perquè li doni per quedar entre els tres primers, doncs va acabar guanyant 0-2. És una pena, però aquest Sarrià, que també va ser capaç de superar els Sitges, fa no tant també, ha reaccionat tard i, per tant, acabarà amb els seus ossos, com dèiem, a segona catalana. Ara, el Vilanova que no se'n refiï. El Vilanova que no se'n refiï, perquè en el partit de la primera volta els de Xavi Vilagut van suar horrors per guanyar un partit que es van acabar enduent allà al camp de l'Àliga, a Barcelona, per 1-2, i que fins i tot la temporada passada, és veritat que eren altres jugadors en tots dos equips, també va ser un equip complicat. El va guanyar el Vilanova per la mínima aquí, al Municipal dels Alumnes Obrers, i amb 1 gol a última hora. Aquestes són imatges precisament d'aquell dia, però fins i tot en l'anada els vilanovins van caure allà a Barcelona. La millor notícia és que el Vilanova hi arriba havent recuperat l'esperit de campió, la solidesa d'equip de líder de la categoria. Com tu deies, després d'aquesta ratxa de 2-3 partits de no veure la victòria, doncs ha tornat a mostrar la seva millor versió. Xavi Vilagut ha fet canvis, ha reaccionat a aquest mal moment que passava l'equip, fent canvis, tornant a una cosa que li havia funcionat jornades abans, i l'equip ha tornat a mostrar-se en un molt bon nivell, i jo penso que aquesta és la gran notícia, que arribi com arribi el rival. El problema el té el rival, que el Vilanova arriba doncs, amb la seva, si no millor versió, doncs amb una de les seves millors versions de tot el curs. Esperem un Vila d'Ebre Cali al 100%, que l'últim dia va ser baixa d'ultimíssima hora a Sant Feliu. Esperem gairebé una versió completa també ja de Mati, i després a veure què pot donar aquesta irrupció d'ultimíssima hora que ha estat David López, que ja el dia que debuta a casa contra el Prat B va estar a puntet de fer gol, i que la setmana passada va ser clau al camp del Sant Feliuenc, perquè va fer un partidàs fent de tot, sent el primer que defensava, lluitant contra tot, oferint-se als companys i també finalitzant jugades, i que fins i tot va ser l'autor del 0-2, no?, que aleshores deixava el partit mig sentenciat. Tot això és el que té el Club de Futbol Vilanova sobre el paper, esportivament parlant, com dèiem, un bon equip al davant, que és el Sarrià, encara que segurament no se'l trobarà, però no, segurament no se'l trobarà la temporada vinent, però evidentment també és veritat que depenem del que hagi passat el dia abans al camp de l'Atlètic Sant Just. Ho tornem a dir una vegada més. Si l'Atlètic Sant Just guanya el Vilanova, estaria en una situació privilegiada igualment, perquè evidentment els vilanovins, encara que no poguessin pujar directament el diumenge a les 5 de la tarda, doncs evidentment s'hi quedarien virtualment, no? Si guanyen el partit, estarien a 6 punts del segon, quedant-ne 6 per jugar, però també és veritat que tot el que no sigui guanyar per part de l'Atlètic Sant Just obre aquesta porta, no?, que dèiem a la història. La gran notícia és que el Vilanova aconseguirà l'ascens, si l'aconsegueix i si tot va bé, a casa, perquè ja no sigui aquesta setmana, sigui la setmana següent contra el Tortosa Ebre. Els dos propers partits són a casa, per tant, el Vilanova té dos match balls davant la seva afició per aconseguir aquest ascens i aquest campionat de primera catalana. I si no, fins i tot encara tindria una altra opció. Tindria una altra opció. Que seria anar-te'l a jugar al camp del teu immediat perseguidor i, evidentment, no, amb una injecció moral per part de l'Atlètic Sant Just. No ens hi volem trobar, però fins i tot en el pitjor escenari el Vilanova arribaria viu, no?, a l'última jornada. Ara, si podem matar-ho en aquest primer match ball, millor que millor. Per cert, coses. El Vilanova prepara cosetes, sense que soni massa a prepotència, però sí que s'ha d'estar preparat per si haguessis d'alçar el vol i, per tant, celebrar tot el que hagis de celebrar. I després ha tingut un detall molt bonic, i és que ja que el diumenge és el dia de la mare,
hi ha entrada gratuïta per totes les dones. El municipal dels alumnes obrers, per tant, agafeu la germana, la nòvia, l'amiga, l'àvia, qui vulgueu, i, evidentment, les mares, que per alguna cosa és el seu dia, i les arrossegueu cap al municipal dels alumnes obrers, o si són elles desinteressades, les acompanyeu vosaltres. Exacte. Encara que no us vagi tant al futbol, bon detall també, repeteixo, del club de futbol Vilanova, en aquest cas, per homenatjar totes les mares, ja que és precisament el dia 5 de maig. Més cosetes, va. Més cosetes del cap de setmana. Les bones notícies les tanquem aquí. Sí. Després n'hi ha altres que també poden ser bones, però que lluiten per una altra realitat molt diferent, sí, que són les sitgetanes, perquè també té un partit que gairebé és sinònim de final, la Unió, sí, Esportiva Sitges. El rival és el Tortosa Ebre. El partit es juga demà a 6:15 de la tarda al municipal d'Aiguadols. El Sitges també encadena dos partits a casa. De fet, ja dèiem que dels quatre últims, tres els jugaria a Aiguadols. Com dèiem també, el Tortosa Ebre, sobre el paper, no s'hi hauria de jugar massa cosa. De seguida escoltareu Àlex Villa, que diu que no sap si això és bo o dolent, per aquella disjuntiva de dir no s'hi jugaran la vida, però bueno, també jugaran sense cap pressió, i això a vegades fa que surti una versió molt bona de segons quins equips. El que és evident és que el Sitges la setmana passada va salvar un puntet in extremis contra el Sant Ildefons, perquè va jugar gairebé mig partit amb 10 jugadors, perquè el Sant és el tercer classificat, perquè és un molt bon equip, fins i tot va estar a punt de guanyar-lo el partit al Sitges, un Sitges que ara travessa aquesta dinàmica que dèiem d'haver guanyat només un dels últims 8, d'aquí que s'hagi ficat en aquesta situació complicada. Jo estic gairebé convençut que si el Sitges guanya un partit dels tres que queden, se salvarà, però evidentment l'ha de guanyar, i per si de cas que en guanyi dos. Jo no sé si fins i tot no guanyant-ne se salvaria, per òbviament els enfrontaments que hi ha amb els rivals de la zona baixa, que s'enfronten entre ells, i no sé si òbviament aixugaran aquesta distància ara mateix de 4 punts que té el Sitges respecte al descens. Jo discrepo, si diem que el Sitges està immers a la lluita per la permanència, estan a 4 punts del descens, el Tortosa Ebre està lluitant per aquesta tercera posició. Està a 5 punts del Sant Ildefons, és veritat que en queden 9, però al final... És que el problema és que si arriba el Tortosa Ebre a la tercera posició, sí, mai serà el millor tercer, el millor... i llavors no arribarà. No, que, sí, tot el que tu vulguis, però al final, vull dir, els objectius que es marqui cada equip, doncs són els que són, no? I per tant, veuríem què passa. Però en tot cas, el Sitges ha d'anar a mirar, ha de fer la seva feina, aprofitar que juga a casa, aprofitar d'aconseguir per fi guanyar un partit i estrenar-se Villa a la banqueta, i sobretot ja pensar en la temporada vinent, que és el que hauria de fer amb Villa ja agafant la regna de l'equip en aquestes últimes jornades. Escolta, que el Tortosa Ebre segurament no arribi a aquesta tercera posició perquè ha perdut els dos últims, perquè ve de perdre, com dèiem abans, contra el Sarrià, i perquè en l'últim desplaçament va caure 2-0 al camp del Sant Ildefons, però que la ratxa anterior era d'un equip que fins i tot duia millors números que el superlíder i segon classificat. Sí, sí. En 7 partits va guanyar-ne 6, va empatar un altre, va fer una ascensió brutal. Tota la temporada ha estat en el grup, de mitja cap amunt, però sí que és veritat que ara fa cosa d'un parell de setmanes estava fins i tot millor. Però com dèiem, el Sitges a la lluita per la permanència, 3 punts vitals a casa, demà a 6:15. Sí que és veritat que ells, pel que fa a la classificació, relativament no juguen res, i suposo que vindran una mica més relaxats, que això no sap si és positiu o negatiu, perquè al final quan vens més relaxat també vens amb menys pressió, però bueno, que es noti a les seves cares i a la seva intensitat el que ens estem jugant, i si ho fem estic segur que sortirà cara. Molt bé, hem de seguir parlant de més futbol, per tant, demà dissabte molt pendents de la Unió Esportiva Sitges i també d'aquest Atlètic Sant Just Sant Feliuenc, que dèiem fa que tinguem nervis a flor de pell. Ja veurem, evidentment ho podreu seguir tot per Canal Blau, ja sigui per les xarxes socials o per on hagi de ser. El partit el donarem en directe, al Club de Futbol Vilanova Sarrià. Per Canal Blau Ràdio i pel canal de YouTube. I pel canal de YouTube. Més coses, baixem a segona catalana. Sí, baixem a segona catalana. A partir d'ara hi ha categories on tenim pocs equips
equips que tinguin coses en joc, perquè, per exemple, aquest club de futbol Cubelles, que juga demà contra l'Espanya de Canonja, a part de certificar la permanència, que sembla que la té virtualment perquè està doncs, amb un bon coixí, doncs poca cosa més, aquest Cubelles, com dèiem, a segona catalana, grup 6è. I a tercera catalana venim d'un cap de setmana en el Sitges B va perdre, allà a Torrelles, i per tant doncs, ha quedat tot una mica clar, perquè ni Ribes ni Sitges poden pujar per l'ascens, la Penya Jove ja està descendida i l'Olivella sembla que ja s'ha salvat, per tant també tot molt clar en aquesta tercera catalana, on com dèiem, demà Ribes, Bages, Espirall, demà les tinc al Bosc de Plaça i tant a bon matí. Clar, és que són bons partits. Encara que poques coses en joc. No? Exacte, aquest Olivella que demà a les 6 juga a Capellades, diumenge a les 12 el Sitges B visitarà el Sant Pere Molanta, també diumenge a aquella hora la Penya Jove jugarà a Can Cartró i gran partit també, aquest Piera Canyelles també diumenge a les 12, on sembla que sí que tenim més en joc, no és en aquesta quarta catalana, grup 25, on tenim aquest Club Nou Futbol Base Vilanova-Riu de Bitlles, el Hortonenc Ribes B i l'Atlètic Vilanova-Sant Sadurní, partits molt complicats pels tres, sobretot per Ribes B i Atlètic Vilanova, que juguen contra dos dels grans dominadors de la categoria, com són Hortonenc i Sant Sadurní. El que sí té coses en joc és demà a les 6 aquest Atlètic Cubelles que visita el Bellvei. Sí, l'Atlètic Cubelles ara mateix és segon, la sala a la primera posició és gairebé impossible, però sí que mantenir-se segon li donaria plaça per jugar la promoció d'ascens a tercera catalana. A l'exili ha estat tota la temporada l'Atlètic Cubelles, però mira, a moment se li ha donat molt, molt bé, a més, bé en les darreres setmanes de guanyar amb golejades, per tant, amb la fletxeta amunt, el conjunt cubellenc, aquest recent creat, perquè fa 3-4 anyets que va decidir emprendre aquesta nova aventura, l'Atlètic Cubelles. Red Bar, Cusal, El Sortidor, Fisiolab i Tot a l'Esport, patrocinadors oficials de Canal Blau Esports. I dèiem que el Capellades està sent una de les bones notícies en quant a la tercera catalana, és un bon equip, li ha fet perdre punts també alguns dels equips top, i en Nacional Catalana com el tenim? Parlo d'hoquei patins ara, ho dic perquè és el desplaçament del patí. Sí, doncs està allà mirant de sortir de la zona d'ascens, per tant no ho està passant gaire bé el Capellades. Mirem l'horari, va, de test de jornada la 29a, on el Club Patí Vilanova, com deia el Jordi, també s'hi juga coses interessants. Va, primer repassem els partits. Sí, demà a 7:45, aquest Capellades Capellades Club Patí Vilanova en directe per Canal Blau Ràdio, també demà el Mollerussa Barça C i el Ripoll Caldes B, i ja diumenge el GEC, que juga a 1:45 a casa contra el Voltregà Masies, i a la tarda Cerdanyola B Sant Celoni, Malgrat Reus Deportiu B i Manlleu B, Igualada C i Sant Cugat B, Sant Just B. Òbviament el Club Patí Vilanova, que no només lluita per entrar al play-off, necessita un puntet en les últimes dues jornades l'equip d'Alexis Castro per aconseguir aquesta classificació al play-off, sinó també per mantenir-se en aquesta tercera posició que està ara o fins i tot millorar-la. Per tant, molt atent al que facin tant Reus Deportiu com Caldes en aquest cap de setmana, també, òbviament, el que faci el GEC, que és el seu més immediat perseguidor. I davant, un Capellades que la primera volta el Vilanova doncs va guanyar, jo penso de manera molt clara, potser de manera excessiva, perquè és veritat que el Patí Vilanova es va mostrar la seva versió més encertada de cara a porteria, va guanyar 6-0 el conjunt del Capellades. 7 en blanc. Ho vas titular així, no? O què? Diria que sí, em sembla que sí. En tot cas, un Capellades que no ha sortit mai de la zona baixa de la taula, li ha costat molt ser regular. Per mi té un molt bon equip, Ivan Olvera, amb jugadors amb experiència, parlo dels germans Prat, de jugadors com en Aleix Córdoba, que està doncs, també aquí, Tarrida, que també té molta experiència en aquesta categoria, i a mi el que m'agrada molt és en Guillem Martí, penso que és un jugadoràs, doncs ningú entén... No sou família, no? No som família. El que dic és que no s'entén molt que es porti tota la temporada en aquesta zona baixa. En tot cas, és que ha reaccionat en aquest tram final, ara ve d'aconseguir bons resultats, per això no està matemàticament descendit i per això, doncs, per intentar aconseguir aquesta permanència, necessita guanyar els dos partits. I, òbviament, aquest cap de setmana, casa seva, doncs, voldrà anar per totes, per això serà un partit molt difícil. Allà, la temporada passada, vam perdre, el Patí Vilanova va perdre 3-1, és una pista molt complicada, molt difícil, però veurem si el conjunt d'Alexis Castro pot mantenir
el nivell d'aquestes últimes dues jornades, perquè el Vilanova ha tornat a mostrar-se sòlid, porta dos porteries a zero, que això és molt important. I molt complicat de fer. I molt complicat de fer en hoquei patins, i jo penso que aquesta és la gran aposta, seguir mantenir-se sòlid i aconseguir aquest puntet que et falta, i òbviament, Alexis Castro i la plantilla és exigent i vol més, i vol anar pels tres punts, no vol res de puntet i ja està, vol la victòria per mirar d'aconseguir doncs mantenir-se el més lluny possible dels seus immediats perseguidors, i ja no cada quart en el play-off, cada segon i tercer, que òbviament t'ajudaria a tenir uns millors emparellaments. En tot cas, és un autèntic partidàs, serà un partit molt dur, i el podrem viure per Canal Blau Ràdio, amb el retorn de l'Etxa, que torna a la convocatòria doncs, després de complir aquest cicle de sanció. Molt bé, estarem assentant les bases d'algun projecte que ha de durar i que ha de servir perquè el Club Patí Vilanova tingui molts anys la mateixa estructura. Segurament Alexis Castro, sense dir-ho, ja et diu que no. Escoltem-lo. Bueno, a disfrutarlo. Yo creo que, vamos, que me doy con un cantito los dientes en estar a estas alturas. Para esto vine, yo quería esto, sinceramente. Os he engañado durante todo el año, que quería no sé qué, yo quería esto. Yo quiero estar arriba, si no llegamos que no sea por nuestra culpa. Creo que se nos ha achacado que llevamos una racha de tres partidos sin ganar, pero no nos hemos dado cuenta de que hemos apretado incluso a los equipos de arriba. Es decir, sí que es verdad que no hemos rematado al Jec, pero ahora ya no es solo Jec, ahora Jec, Reus. Yo sabía que uno de los cuatro este fin de semana va a fallar, lo sé, uno de los cuatro va a fallar. Casi somos nosotros. Yo espero que sea uno de los otros tres. Seguir apretando y seguir a competir a capellar. Yo prefiero esto 20.000 veces, va a ser muy complicado. Creo que el año pasado el Vilanova perdió en capellada, es un equipo veterano muy complicado. Pero bueno, yo creo que esto mola, esto mola. Esto mola. Esto mola. Ell també mola, i la seva samarreta també. Per això he dit el que he dit. Perquè la samarreta deia el que... És que ho havia vist abans de redacció, per això ho he dit. Posa el que em sembla que posa, no? Sí, sí. Ara sí, xato, em quedo a casa. Clar, en clara al·lusió, com diuen aquells, els que ho han caçat ja ho han caçat. I els que no, doncs els expliquem, no passa res. En el moment en què havia de tornar Alexis Castro aquí al Patí Vilanova, es va generar una mica de tertúlia a la ràdio, i un dels tertulians... Tres dies abans d'anunciar-se Alexis Castro... Va dir que pel que fos, i va deixar anar una frase que després va matisar mil vegades, que va ser, doncs, queda't a casa, xato. Sí, millor queda't a casa, xato. Clar, però ara que posi aquí, ara sí que em quedo a casa, vol dir que no renova, que no es queda. Jo penso que... O que li han fet una broma i el tio ha tingut els pebrots... Perdó. Ha tingut els d'allò de presentar-se a fer el tall de veu amb aquesta samarreta que li deuen fer en un amic invisible o alguna cosa, o què? L'Alexis Castro és molt de la broma, és un home que s'ho pren tot amb molt humor, i jo penso que aquí va voler jugar. Ja ho hem dit, sobretot a la ràdio, ho hem comentat més, que no té clar si seguir l'any vinent, que ara mateix és més 70-30 que no es queda, vull dir, està més a prop de no quedar-se que de seguir, tant ell com Gerard Vergés. No vull que soni a que no em crec Alexis Castro, però el que puguin dir els entrenadors o els presidents del govern de si marxen o no marxen... Amb una setmana ja n'hem tingut prou d'això. No pots creure res. No pots creure absolutament res. De percentatges em refereixo. No, per això. Jo penso que s'ha d'acabar la temporada, i jo tinc constància que aquesta setmana han parlat Pau Iadel i Alexis Castro i Gerard Vergés i qui toca per veure què passa, i bueno, Xavi tampoc seguia i ara acabarà contracte. Per això ho he dit. No, per això, ja ho sé. I això que no ha guanyat la Champions. Per això. Ho dic, no m'entra en cap, que encara que Alexis Castro ha vingut aquí i sempre ho ha dit per donar un cop de mal patir, perquè al final ell se l'estima com pocs de tots els entrenadors que hem tingut. És veritat que hem tingut sort, perquè hem tingut paios molt... Sí, molt macos. Bons entrenadors, bones persones, i que s'han sentit molt al patir. Però ell, jo penso, que és un Odinoi, doncs, si acabar la temporada amb un ascens a hoquei Lliga Plata, de veritat que no li podríem donar continuïtat. Alexis, de veritat que has de marxar a casa, xato, no? Per favor, renova, xato. No, sí, renova, xato, jo també li diria això. Va, més jornada, més partits del cap de setmana, anem amb més hoquei masculí primer. Arrenquem amb aquestes lluites per les permanències. Sí, el Vilanova ve, no juga res, diumenge 2:15 a casa contra el Sant Cugat, sí que s'hi juga molt el Cubelles, que necessita retallar aquesta distància de punts, 5 o 6 que té respecte la zona tranquil·la de la classificació, i diumenge a les 4 juga un partit interessant davant del Bell-lloc.
un bell lloc que té jugadors que han estat al Lleida, per tant, és un bon equip, aquest conjunt lleidatà. A segona catalana, doncs aquest vespre el Sitges no juga res a casa contra l'Horta B, el Vilanova C sí que demà a les 4 juga un partit complicadíssim contra el Vendrell B, és el líder, el Vendrell B, i el Vilanova C està en descens, per tant, ha de fer la feina sí o sí, i igual d'important és aquest partit del Ribes, diumenge a la tarda, a un quart de 6, davant del Riudevitlles. Riudevitlles també és un dels rivals top de la classificació. I a tercera, el Ribes també està en zona de descens a segona catalana. I a tercera catalana, aquest vespre juga el Cubelles B a Sant Cugat, i el Ribes diumenge a la tarda a casa contra l'Amposta. Molt bé, i la Nacional Catalana Femenina, i així rematem l'hoquei patins, quin menú presenta? Un menú que el Patí Vilanova doncs, pot decidir si és el menys o no, perquè bàsicament ja té la plaça d'ascens assegurada. Com la plaça? Perdó, la plaça del play-off d'ascens assegurada. No fos aquests ensurts. Perdó, ja sóc així. I òbviament, ara mateix l'únic objectiu és mirar de superar el Girona. Haurà de veure aquest partit contra el Mataró quan el recuperi, doncs si aconsegueix treure els 3 punts i, per tant, doncs, encara el pot atrapar, però ja et dic que demà a les 6 de la tarda aquest Vilanova-Voltregà B és un partit molt complicat perquè el Voltregà B doncs, sempre té jugadores que estan en dinàmica del primer equip i serà un rival molt dur. Però ja et dic, el Vilanova ara mateix ja sap que jugarà el play-off, ara mateix jugarà contra el Bigas i Riells, per tant, a veure què passa. A primera catalana femenina, el Club Patí Vilanova B també juga demà al matí a Girona, davant del Sant Jordi, un partit complicat per les vilanovines, i a segona catalana el Cubelles, que diumenge al migdia s'enfronta al Torrelles en una jornada d'hoquei femení molt interessant. Rematem-ho tot plegat amb l'agenda esportiva del món del bàsquet, amb poquets equips i amb coses en joc, però a verlos ailos, com les meigues. Va, posem-hi a Supercopa. Evidentment, ja no tanquem temporada amb aquesta visita del bàsquet samà a pista del Joventut l'Hospitalet, que a més és el segon classificat, ara parlo de memòria. Demà, 3:45 de la tarda, el bàsquet Ribes, de segona catalana femenina, rep el Ploms, el Reus Ploms Salle. Demà, a 3:45. A primera territorial, el samà B, si guanya, se salva. Té encara un parell d'oportunitats, però si guanya diumenge a 3:45 contra el Navàs, manté matemàticament categoria, i a segona territorial, bàsquet Ribes B Roquetes, per tant, derbi, però és que una jornada que té partidassos com aquest Sitges, segon classificat, contra Xamba, líder, demà a 3:45 de la tarda. El Club Nou Bàsquet Vilanova rep el Joventut Sant Vicenç. I pel que fa al bàsquet masculí, a Copa Catalunya i ja amb la permanència a Copa assegurada, el Samà visita el Lluïsos, diumenge a 3:45, rival de la seva lliga. A primera catalana, Reus Plom Salle Bàsquet Ribes i Sant Just Bàsquet Sitges, queden dues jornades i el Ribes és co-líder, per tant, si guanya els dos partits que queden, el primer aquest contra el Ploms, i perd un dels dos al Centre Catòlic l'Hospitalet, el Ribes seria campió i pujaria, però compte, perquè el Sitges l'última jornada s'enfronta precisament al Catòlic, i per tant, ja no només per fer un favor o no al Ribes, sinó que fins i tot si ens ho paguessin també els d'Alejandro Mingorance, els d'Edu Piñero tindrien l'oportunitat, amb carambola inclosa, d'acabar primers. Per tant, la primera catalana està divertidíssima. Sant Just Bàsquet Sitges, diumenge a 3:45. A primera territorial, el grup segon, el Roquetes rep el Casal B, el Roquetes ja és campió, el Club Nou Bàsquet Vilanova també demà a 7:45 rep el Bàsquet Llor, el Samà B el Sant Andreu, i el Cubelles, que ja ha baixat, rep el Gavà. El Samà B ho té complicat, però encara té opcions de permanència, ha de guanyar els dos partits que queden. Ja segona territorial, el grup segon, Roquetes B Bellsport, i Sant Just B Bàsquet Sitges B, diumenge a 7:45 aquest darrer partit, demà a 4 al primer. A tercera territorial no hi ha descensos aquí. Bàsquet Sitges C Vallirana, demà 7:45, Roquetes C el Papiol, mateixa hora, mateix dia, demà 7:45 descansa el Club Nou Bàsquet Vilanova 3, i pel que fa al grup tercer, Club Nou Bàsquet Vilanova 2 Corbera i el Ribes B, que visita Sant Mauro. Vinga, nosaltres avui ho deixem aquí, preparats per un cap de setmana que podria ser històric, però ja us ho explicarem. Tornem dilluns, amb el que hagi de ser. Que vagi molt bé, adéu-siau, sigueu bons. Adéu.